altre cop el mestre Josep Maria no ens ha triat per sortir a la pissarra. Sempre tria els mateixos. Ja, és que nosaltres sempre a la taula, mai sortim. Jo estic supercontenta perquè el Josep Maria la setmana passada em va triar un munt de vegades a sortir a la pissarra digital. Però tu què dius? Que a mi només em va triar un cop a la setmana. Estic contenta perquè cada dia surto a la pissarra. És que també estic contentíssim perquè és que cada dia surto un munt de vegades a la pissarra i a mi em mola molt això. Ostres, Diego, he pensat que podríem fer alguna manera de sortejar les persones que surtin a la pissarra. Ostres, sí, podem fer una ruleta d'atzar.